Ens presentàvem en Martí Josep, en Tolomelià i en Lluís Carci, i ens presentàvem de candidatura de Dragut i ens presentàvem per això ho hem dit l'ADN, jo entenc de dir, que la nostra il·lusió, clar, Som mores tot l'any, som mores tot l'any. Ho hem dit l'ADN, com a bon pollencín volem viure la festa de la millor manera, que és de dins. El Lluís serà en Dragut. Bueno, jo seré lloctinent. I l'abanderat. I jo seré l'abanderat. Jo som en Guillem Jordà, me present per Dragut, això és Antoni Xifra, se presenta per lloctinent, i el companyia que no ha pogut venir, que és en Pere Gamondí, de banderat. I per què voleu que votin a vosaltres? Per què voleu guanyar enguany? Hombre, per l'il·lusió que tenim, perquè ja som molt pesats, que m'he presentat bastant de pits. I Vilagrà no perdona, després ja. Ell és en Jaume, ell se presenta per lloctinent. Ell és en Llorenç i se presenta per l'abanderat. I jo som en Manuel i me present per en Dragut. M'agradaria guanyar per participar en primera línia de les festes. Que més en primera línia que això no hi pots estar. Si t'agrada la festa, això és el màxim. Abanderat, Bravo, Dragut, Chico Sánchez i lloctinent Miquel Cerdà Llobrina. Molt fallanes, és evident. Il·lusió i ja ho veurem, quan hi ha molts. Bona, jo som en Jan Company, som d'Urrost, per part de mon pare, i me presento amb en Josep Martí, que és de Produixella, i en Martí Cerdà, que és un Martí de karate. I jo som en Dragut, en Josep a l'abanderat i en Martí se presenta com a lloctinent. I per què m'agradaria guanyar? Per què voleu que vos votin? Hombre, suposo hi ha un tòpic, no sempre realment són totes les pollencines de tota la vida i això ho dus de dins. I sempre hi ha gent que li agrada, gent que no li agrada, i jo que sempre una cosa m'ha fet il·lusió, també mon pare també ho ha estat, i ha estat dos pits, i jo dic, m'agradaria bé, poder ser Dragut, ja que menys un seró. I després els dos, pues igual, diu, són companyeros i més mos duim molt bé, i ja l'any passat m'ho van presentar i m'ho va agradar molt la festa, i dic, l'enguany hem d'anar per a guanyar, fer amb convicció. Jo som en Biel Ferragut, me present per Dragut, ell és en Joan Vives, serà l'abanderat, i falta en Miquel Vives, el seu fill, que se presenta per lloctinent. I bueno, volem guanyar perquè ens fa molta il·lusió, som una candidatura que combina joventut amb experiència, en la que som amics, hi ha un pare i un fill, per tant vol dir que hi haurà molta emoció allà en el carrer Major i durant tot el simulacre.